Sant Sever és un bisbe de Barcelona que és legendari, que es posa cap allà en el segle IV. De fet, Sant Sever, sent bisbe de Barcelona, doncs va ser perseguit per romans. I aquí es veu al final com s'escapa cap a Sant Cugat. Abans d'arribar a Sant Cugat, doncs es va trobar en Sant Medir. Sant Medir era un pagès, sembrava faves. Al cap d'un temps venen els romans, els soldats, per matar a Sant Sever. I Sant Medir comença a dir que sí, que havia vist a passar quan ell sembrava les faves. Però els soldats li diuen, però si les faves ja donen fruit. I van interpretar que era un miracle. Sant Sever després es va protegir en una casa de Sant Cugat i al final els soldats l'agafen i té la seva mort precisament amb un clau que li claven al cap, juntament amb altres petits claus que estan al voltant. Tot això indica que es té una devoció amb un bisbe de Barcelona molt primitiu, que es deia Sant Sever i que té l'altar dedicat a Sant Sever a la catedral i al costat aquesta capella dedicada precisament a Sant Sever. Aquí és molt bonic aquest retaule, que és barroc. La part de baix és el trasllat de les relíquies o de relíquies de Sant Sever que estaven a Sant Cugat enterrades a Barcelona. També hi ha una cosa molt curiosa que es veuen episodis de Sant Sever. Aquí es veu Sant Sever, fixeu-vos, predicant als consellers i a tot el poble de Barcelona. Aquí baix es veu Sant Sever que és coronat o fet bisbe de Barcelona. I després la part de dalt es veu Sant Sever curant a Martí l'Humà, que tenia una gangrena a la cama. I aquí són escenes, doncs, de Sant Sever. I queda coronat a dalt de tot per el moment en què li posen un clau en el cap. Aquest Sant Sever, doncs, bisbe de Barcelona, molt llegendari i que explica moltes coses de la història de Barcelona. És considerat també el patró secundari de la ciutat de Barcelona.